Diverses dotacions de bombers han hagut d'intervenir a l'entorn de l'Escola Pia de Granollers per una possible fuita de gas. A quarts d'11 del matí han rebut l'avís d'una forta olor a l'edifici del carrer Guayaquil i per aquest motiu han evacuat els 600 alumnes de l'escola i han demanat als veïns que es confinessin als seus habitatges. L'origen, una forta olor de benzina a la planta baixa. Estava a Barcelona en una formació i em truquen a primera hora del matí i em diuen a la planta baixa hi fa molta, molta pudor de benzina. Vale? I, evidentment, he començat a fer preguntes, no serà aquí, no serà allà, no, nosaltres no tenim benzina per enlloc, i de seguida hem dit, no, truquem als bombers i que vinguin. Bombers i tècnics de la companyia del gas han descartat una fuita i de seguida han pogut comprovar que l'olor tenia el seu origen en un abocament d'hidrocarburs al clavegueram. Benzina, un gasoil, dissolvent, algun tipus d'abocament d'aquest tipus, vale? No estem parlant d'un abocament de 1.000 litros, poden ser 10 litros, 5 litros, no ho sabem. No ho sabem perquè no sabem l'origen, d'acord? I aquests vapors s'han filtrat doncs, a les diferents estàncies doncs, que tenien desaigües o que tenien passatubs. Ara no podem entrar, però en 5 minuts potser ens diuen a quina hora podem entrar per recollir claus i temes personals. Pels vols de les 12 del migdia, tots els estudiants han pogut tornar a l'escola. La policia ha obert en aquest moment el trànsit pels diferents carrers que havien quedat tallats a la circulació. Des de l'Ajuntament ha activat el servei de clavegueram perquè vingui un inspector que està de camí i farà les comprovacions oportunes per a veure si podem trobar el lloc on s'ha abocat i també si fa falta doncs, diluir si hi hagués alguna concentració important d'aquest hidrocarbur. Llançar qualsevol tipus d'hidrocarbur o dissolvent pels desaigües domèstics és considerat com un abocament il·legal que ara s'haurà d'investigar.